Els Objectius de Desenvolupament Sostenible són una eina ambiciosa i universal per transformar el món. El 2015, l'ONU va adoptar l'Agenda 2030 pel desenvolupament sostenible. Els 17 ODS són universals, transformadors i inclusius i descriuen els principals reptes en què ens enfrontem en quant a desenvolupament a la nostra humanitat. L'objectiu dels 17 ODS és garantir una vida sostenible, pròspera, pacífica i equitativa arreu del món per a tothom, ara i en el futur. Els objectius aborden reptes mundials decisius per a la supervivència de la humanitat. Estableixen límits mediambientals i llindars crítics per a l'ús de recursos naturals. Els objectius reconeixen que posar fi a la pobresa ha d'anar acompanyat d'estratègies destinades a generar creixement econòmic. Aborden una sèrie de necessitats socials com l'educació, la salut, la protecció social i l'oportunitat laboral, a més del canvi climàtic i la protecció mediambiental. Els ODS s'enfronten a barreres sistèmiques del desenvolupament sostenible, com la desigualtat, la modalitat de consum no sostenible, l'escassa capacitat institucional i el degradament del medi ambient. Per assolir els objectius cal que els sectors privats, la societat civil i cada persona del món faci la seva part. Per això, els governs tenen que assumir les responsabilitats, crear marcs, polítiques i mesures per posar en pràctica l'Agenda 2030. Tots els països que subscriuen l'Agenda 2030 han d'adaptar els seus esforços en matèria de desenvolupament amb l'objectiu de promoure la prosperitat, tot protegint el planeta per aconseguir un desenvolupament sostenible. Així doncs, respecte als ODS es podem considerar que tots els països estan en vies de desenvolupament i tots els països han d'actuar amb urgència. I a Sant Ramon Nonat no volem ser menys. A partir d'ara, volem treballar els objectius. És per això que, estimats pilots i copilots dels pasmoixerrats d'autos que participaran a la Bean Race, cada etapa d'aquesta cursa estarà dedicada a un dels ODS. I tots els punts que sumareu estaran determinats per les accions que vosaltres, des de l'escola, però també des de casa, feu per intentar assolir aquests objectius. A principi de cada mes us proposarem l'ODS protagonista. Durant la primera setmana de classe heu de fer propostes sobre quins compromisos assumiu com a classe al respecte i les haureu d'escriure a la pissarra que hi trobarem penjada a la porta. A final de mes heu de presentar totes les evidències possibles per demostrar que heu treballat els objectius. I això no es queda així. Enviarem aquesta proposta a casa i tots els punts que assumeu sumaran 20 coins. Què dieu? Esteu preparats per la lluita? Doncs comencem! L'ODS protagonista d'aquest mes és l'ODS 2. Fam Zero! Posar fi a la fam, aconseguir la seguretat alimentària, millorar la nutrició i promoure l'agricultura sostenible. De fet, alguna d'aquestes fites ja les treballem aquí a l'escola, amb la campanya Ens ho mengem tot o amb el projecte Menjadors de la COFEP. Pel que fa a vosaltres, algunes de les fites estan al nostre abast i podem fer-hi moltes coses. Per exemple, podem fer una compra conscient i responsable premiant la producció local i els productes de temporada. O podem evitar el malbaratament alimentari, modificant les nostres pauses de compra o, simplement, reutilitzant el menjar sobrer. Però i què podem fer? Envieu-nos fotos comprant productes de temporada o fotos de productes ecològics i on els podem comprar al barri. I envieu-nos receptes de cuina de reaprofitament. Aconseguim l'ODS 2. Som-hi!